Bon dia per la matina. Estem a dia 26 de febrer. Fot una rasca del copón. Són exactament les 8 i 5 del matí. Aquest és l'hotel de Takayama. És un temple. I hem dormit aquí. És l'hotel més barat de Takayama. Confirmat per tothom. Es diu Zenkoji. Us l'ensenyaré, acompanyeu-me. Aquesta és l'entrada del temple o de l'hotel. Bueno, no és exactament un hotel. Estem dormint dins del temple amb un allotjament típic japonès. Obrim les portes, típiques japoneses. Ups, sorry. I ens entrem al vestíbul. Aquí has de deixar les sabates. Mireu que japó. Jo puc entrar perquè he sortit al carrer amb sabatilles, que te les deixen ells aquí. Entres, tot això és alfombra, són típic japonès. Aquí hi ha una sala d'estar amb una llar de foc. Us obriré la llum. Aquí viu un senyor. No s'ha obert la llum que tocava. Que és molt bona persona. No s'han obert les llums que vull, és igual. I cap aquí hi ha habitacions que nosaltres no hi anem. Perquè es va al temple. I ara això està molt fosc. Mira, potser des d'aquí és el millor. Bueno, no es veu gaire bé. I això és un lavabo. Per homes, veig. Et deixen a cada lavabo, hi ha unes sabatilles. Diuen toilet, perquè entris a lavabo amb les seves sabatilles. Per aquí es va el menjador. Hello, sorry. I'm filming. Això és el menjador. Tea or coffee? We drink, already drink. Thank you. Aquest és el menjador. I aquest és el senyor, té una zona comú, unes rentadores i un internet. Aquí el Marc i jo hem cuinat, hem fet 3 àpats. See you now. Okay. Thank you. Pujant cap a dalt. Està una mica fosc, però s'arriba a les nostres habitacions. I mireu, això és típic japonès, les portes correderes, amb aquest vidre com glacejat. S'entra dins i dormim en un tatami, el Marc i la Mireia. I una habitació bastant japonesa, perquè totes les portes són correderes, molt pràctiques. Allà tenim una estufa perquè fot un fred que pela. I aquí els dos llitets, amb manta elèctrica, hem dormit de puta mare. Aquest és el capulli del Marc. I res, estem preparats ja per marxar. Mireu, la conclusió d'això, i com us he dit abans, que era l'hotel més barat de Takayama, és que a Japó no hi ha hotels de mala qualitat, perquè aquest està de puta mare. Adeu, som uns cracs. Adeu. Arigato. És que aquest és el nostre lavabo. La cosa més important del lavabo, i potser fins i tot de l'hotel, és que això és terciopelo. Aquest vàter té terciopelo perquè no se t'ha refallat el cul. I si te repenja, es fa pipi caca molt, molt, molt a gust. Per cert, veieu aquesta màquina? Doncs ahir, mentre m'estava pujant els pantalons, vaig tocar un botó que no tocava i em va començar a sortir un xorro superpotent d'aigua cap a les cuixes i cap a tot arreu. Em vaig quedar xopa. Vaig fotre un crit. No ho tornaré a provar perquè es va mullar tot el lavabo. Adéu. Cada cop que tires de la cadena, aquesta aixeta tan frica amb flors s'encén. No sabem per què és. Està sobre la cisterna del vàter, ho veieu? Que friquis. Serà per regar les plantes. Són de plàstic.
Adéu. Senyors i senyores, ens trobem a l'hotel més econòmic, encara que sembli mentida, de tot Kanazawa. Comptant els youth hostels, els hostals, les pensions, absolutament tot. Demà us ensenyaré la resta. Avui us avanço una mica. Ens estem acostant a la nostra habitació. La 304. Ups. Marc, m'obres? Hola, perdó. Bueno, comencem pel lavabo. Té lavabo a l'habitació. La més econòmica, recordeu. Aquest és el lavabo. Per començar, té banyera i ben net. Segon lloc, té body soap, conditioner i xampú. Un bon mirall. Una pica i un vàter. Quina particularitat té aquest vàter? Que si tu t'assentes, ho vaig a provar, fa soroll. No sabem si és per dissimular el soroll del riu. Segona particularitat. Té tres botons. Aquests botons és perquè et shower significa dutxa, et dutxis el cul o la part delantera. Suposo que només en el cas de les dones. Apretant aquest botó, et dutxes el cul i apretant aquest botó, et dutxes la part davantera. Apretant aquest, ho pares el xurrillo. Seguim. Aquesta és l'habitació. Oh! Per començar. Mira que friqui. Té calefacció. Que no l'has posat, per cert. Que no furula. És que no sé què passa, que no furula. Té tele. Té nevera. Té una sabatilla d'aquí. I fred, aire fred. El Marc està traient aire fred i fot una rasca del copón. Té caixa forta. Té per fer-se tés i cafès i històries d'aigua calenta. Té un secador. I té internet. Joder, és que les lletres estan amb... amb japo. Però els graus no, cabeçó. Conyo, els graus, jo sé que no. Mira, però puja graus. Si puja graus. I a veure si puges a 27 o a 28. I té un pedazo mirall, no oblidem, per mirar-nos els grans i treure'ns palets. Bueno, aquest, desgraciadament, és l'hotel més econòmic de Kanazawa. Me costa una puta pasta. I ens està costant 50 euros al dia. La salut. A mi m'està costant la salut. Entre el sopar i l'esmorzar. I hem sopat arròs amb curri de puta mare. Això que quedi clar. Sayonara. Adéu.